L'economista Ramon Tremosa deixa les aules universitàries on ha conviscut els darrers 17 anys per encapçalar la llista de CiU al Parlament Europeu. Les conferències, classes magistrals i els alumnes han quedat substituïts pels periodistes, les reunions de treball i els mítings habituals en època de campanya. A 8:45 comencem amb una reunió del comitè de campanya per comentar els mitjans de comunicació, a veure com va tot, pensar una mica els missatges que volem donar al vespre en els mítings. Doncs a mig matí, sempre a 11:45, tenim un acte com el que hem fet avui, de presentació de propostes concretes. Llavors, o bé fem una visita com avui, o bé llavors fem entrevistes a diaris i teles i ràdios, fins que ja, llavors ja marxem a la tarda cap a fer un míting gran, diguem-ne, cap a les 8 del vespre, en una capital de comarca gran. Tremosa és l'aposta d'Artur Mas per visualitzar el seu projecte de la Casa Gran del Catalanisme. Tot i haver militat durant 17 anys a Convergència, ara es presenta com a independent i passa a primera línia política. Bé, per en Ramon Tremosa és una novetat ser un cap de llista d'una formació política. Ell estava acostumat a les aules universitàries, a escriure articles, a escriure llibres. No és el mateix, però de tota manera jo crec que s'hi està acostumant molt bé. A mi m'ha sorprès doncs, l'agilitat amb la qual es mou. És un home que aprèn ràpid, mai millor dit, no? Ja que és un bon professor, també ha de ser un bon alumne, i estic convençut que en aquest aprenentatge ràpid serà una persona que donarà uns molt bons resultats. Com a mínim, durant els propers 5 anys, Tremosa es dedicarà al 100% a les seves noves funcions d'eurodiputat a Brussel·les, que conciliarà amb el seu rol de pare de família a Barcelona. Nosaltres tenim 3 fills, una nena de 10 anys i dos nens bessonis de 5 anys. No, per ells, la nena gran veu coses, diguem-ne, mig entén coses i hi ha moments que ho veu amb molta alegria d'altres que li ve gran la cosa. No? En canvi, els dos petits veuen els rètols electorals i fan broma i senten la cançó del Polònia i la canten, o l'eslògan electoral també, i els fills petits doncs, ho viuen amb aquella despreocupació feliç de la infantesa. I aquí estem, hem passat a l'acció. Abans era una posició diferent, però bé, moltes ganes. Unes ganes que Tremosa durà a Brussel·les per treballar, diu, en la millora de la situació dels catalans i de l'economia catalana, cosa que no dubten argumentar davant de qualsevol persona per aconseguir el seu suport. Sí, en un minut. A veure, tu tens euros a la butxaca. Bueno, pocs, eh? Però en tens euros. Que sí, tinc euros. Tens euros. Sí, pocs. Jo soc vivint a Anglaterra. La meva vocació i passió és docent. M'agrada molt ensenyar, m'agrada molt llegir i escriure, però intueixo que la política em pot apassionar tant com la docència. I comprar ordinadors a Irlanda, Microsoft i Europe.